Hola, amics de Terra Viva. Estem en un paratge emblemàtic d'Alfafara, com és el riu Pantanet, i estem així precisament on li dona el nom al riu, que és un pantano musulmà de l'època musulmana. Està ja un poc deteriorat. En estos moments no és que tinga massa aigua i la poca que té és de les últimes pluges que han tingut. Però així i tot té molt d'encant. Espero que vos agrade i que pugueu vindre a disfrutar-lo.